SICOM, Solidaritat i Comunicació, és una associació que des de 1995 divulga informacions sobre països en conflicte, accions portades a terme per organitzacions no governamentals i de les branques de l'administració pública. En aquest cas, des de juny que es va posar en marxa la producció del documental La salut, el negoci de la vida. El que és un al·legat en favor del model universal de sanitat pública i en favor de les polítiques socials que afavoreixen la igualtat d'accés a tenir una salut digna de tota la ciutadania. Nosaltres el que posem de manifest a través d'experts i també en testimonis és que no només és les retallades en salut el que pot posar en risc la salut de les persones, sinó també la manca d'un accés a un habitatge digne, la manca d'un accés a una alimentació adequada, la manca de feina. Tot això queda explicat per mitjà de casos i testimonis que ho han viscut en primera persona, amb la finalitat de manifestar que l'accés universal a la salut és un dret bàsic, que a més està recollit no només a la Constitució, sinó també a la Carta de Drets Humans. SICOM s'ha inspirat en el llibre del professor Joan Benach, La sanidad está en venta y tu salud también, ja que veien la necessitat de divulgar aquesta informació en format de documental. La recerca de testimonis i experts s'ha realitzat en xarxa. A mesura que hem anat fent entrevistes, doncs, aquesta gent ens ha dit, doncs, ostres, això tu podrà dir aquest altre millor. I mica en mica així hem anat, de fet, de la idea inicial que teníem, el que s'ha fet finalment, varia perquè ens hem anat enriquint a mesura que anàvem parlant amb gent. El projecte no es queda en el documental, ja que a la pàgina web d'aquesta ONG s'hi podran veure totes les entrevistes que s'han fet amb els casos dels testimonis, obrint així la possibilitat que algú utilitzi com a eina de denúncia de la seva situació.